tothom. Avui llegiré un parell de verajars, que són les benediccions abans de menjar algun dels aliments. Normalment això es fa a Pasqua, quan és Pasqua, o quan és divendres, abans de menjar alguna de les coses de taula que es posen expressament. Si tu has de menjar alguna que ve de la terra, per exemple, unes patates alinyades, has de dir Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, borei peri adama. Què vol dir? Beneït siguis tu, Adonai, Déu nostre, Rei de l'univers, que crea el fruit de la terra. Però si has de menjar alguna cosa, com les olives, per exemple, és molt típic posar olives. De l'arbre es diu Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, borei peri haetz, que vol dir beneït ets tu, Adonai, Déu nostre, Rei de l'univers, que crea el fruit de l'arbre. Gràcies.